Practicar l'anglès a nivell oral no sempre és fàcil a causa de l'elevat nombre d'alumnes de les classes i el poc temps al qual es disposa. És per això que la Biblioteca de la Bòbila va posar en marxa el mes de març un grup de conversa en anglès anomenat Hello Bòbila, on setmanalment els alumnes poden improvisar les seves habilitats lingüístiques en aquest idioma. La biblioteca d'aquí de la Bòbila de l'Hospitalet posa a disposició de la gent que vulgui practicar l'anglès parlat una aula, un espai on trobar-se i on estar en grup, i a més una persona, que en aquest cas sóc jo, que dinamitza una mica les sessions proposant activitats de conversa d'anglès. Jo el que faig és proposar temes de conversa o activitats en petits grups, perquè sobretot com que són força gent, hi ha al voltant de 20 persones inscrites, que tinguin la possibilitat de parlar com més estona millor. Llavors la dinàmica de grups que fem sobretot és amb grups petits, amb parelles, amb grups de 3 o 4, i doncs diferents activitats que esperonin la conversa, no? Jo vinc a les trobades un cop cada 15 dies, els dijous, però hi ha dijous que jo no vinc, però que els participants tenen a la seva disposició un espai aquí a la biblioteca per poder-se trobar i seguir fent conversa pel seu compte. I de fet l'idea original era aquesta, és que fos autogestionat, però mira, donar la casualitat de que jo voltava per aquí i vinc i els ajudo una mica a dinamitzar les sessions. La majoria dels alumnes apuntats al Hello Bòbila són de mitjana edat, són estudiants de l'Escola Oficial d'Idiomes o bé usuaris de la biblioteca. Les trobades amb la presència d'una dinamitzadora es fan cada 15 dies, però de fet el curs està pensat perquè els alumnes que ho vulguin es trobin setmanalment a l'aula que els cedeix al Centre Cultural de la Bòbila. El Hello Bòbila neix a petició d'un petit grup d'alumnes que estaven estudiant anglès i que buscaven un espai per practicar la vessant oral de l'idioma. Es van acostar a la Bòbila i aquí els hi van posar totes les facilitats, posant al seu abast recursos digitals, llibres, revistes, pel·lícules, un canó de projecció i l'equip de so. Doncs mira, el Hello Bòbila va néixer perquè necessitàvem, les persones que estaven aprenent anglès, jo estava a l'Escola Oficial d'Idiomes fins l'any passat, i no teníem un puesto on conversar amb anglès. I aleshores, sí, pagant sí, però tenint en compte les necessitats econòmiques i tot allò, doncs vam demanar a la biblioteca si sabien algun puesto, si coneixien algun lloc, i una altra criatura, una altra noia, també va començar a demanar-lo, i aleshores els senyors de la Bòbila, tan macos, tan encantadors, ens van dir, mira, a veure si busquem un grup. A veure, al principi és una mica amoïnadora, perquè com no ho domines, et falta vocabulari, fa falta el tema gramàtica, te trobes que hi ha gent que està a un nivell una mica més alt que tu, llavors adaptar-te a aquesta situació, doncs a vegades és una mica estressant. Però després ja queda una cosa entre amics, és una cosa agradable, és una cosa que a poc vas soltant-te, llavors agafes cada vegada més confiança, indirectament quasi no et dones compte i vas aprenent. El grup de conversa en anglès Hello Bòbila pot acollir un total de 20 alumnes i en aquests moments té llista d'espera.